Olot va acollir dissabte al vespre la quarta gala del Horseball a Catalunya, la segona celebrada a la capital garrotxina. S'hi van reconèixer els millors jugadors i clubs de la temporada. El Horseball, un esport d'equip híbrid entre el bàsquet i l'equitació, va augmentant la seva presència a Catalunya. Catalunya, referent mundial en el Horseball. És a dir, no només el Cardedeu, que evidentment és un equip excel·lent i que aquest any ha tornat a guanyar la Champions, no? Per segon any consecutiu, en porta 4, és una passada. Però no només és aquest club, hi ha altres clubs d'arreu de Catalunya i jugadors que estan assolint uns èxits impressionants. Aleshores, en aquests moments, Catalunya és un referent. Per què? Perquè som una potència mundial i hem d'estar satisfets i orgullosos i hem de celebrar aquest fet, no? Perquè això vol dir que hi ha molt esforç, molt treball, una tasca darrere tremenda dels jugadors, dels pares, entrenadors, dels clubs, de tothom, no? I per tant, el motiu de la celebració d'avui justament és aquest. Les pilotes Horseball van ser el màxim reconeixement atorgat. Enguany n'hi ha hagut 3. Una va ser per Gil Carbonés, del Club Equitació Esportiva Cardedeu, reconegut com a millor jugador del món. Ha estat un any que ha estat molt bé, però si l'equip no funciona i l'equip no està a tope, aconseguir títols individuals és molt difícil un sol. Bàsicament els títols individuals són el reflexe de l'equip. L'altra pilota Horseball va ser per al mateix club, que ha guanyat la seva segona Champions seguida, la quarta en total, per seguir dominant aquest esport a nivell català, espanyol, europeu i mundial. I l'última va ser per l'Hípica Malla, per haver estat el primer club català en aconseguir una Champions a nivell sub-16, a més d'altres èxits de nivell esportiu. El màxim representant garrotxí del Horseball, Marià Clavell, que juga al club de Cardedeu, va rebre també diversos reconeixements en àmbit col·lectiu i com a entrenador, ja que individualment, com a jugador, l'any no ha estat fàcil. Ha estat una temporada més difícil que l'any passat. Vaig tenir el cavall 8 mesos lesionats i, vulguis o no, és un esport de binomis i ha estat un any complicat personalment, però que s'ha compensat col·lectivament amb el meu equip. Amb tot, Olot es va mostrar una bona ciutat amfitriona on la família del Horseball català es va sentir com a casa per reconèixer la feina dels seus.